vídeo, doncs us agrairíem que ens ho féssiu arribar, perquè així tenim més material. Heus aquí la història d'en Do, la Re, la Mi, la Fa, en Sol, la La i la Si. Una família de conillets que van emprendre un llarg viatge un bon dia de primavera. El que no sabien és totes les aventures que es trobarien. Thank you.
I així va ser com en Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si van aconseguir tornar a casa i explicar-li a la mare totes les aventures que havien viscut.